mira-la. Segur que està escrivint als seus amics. Tia, que fort! No saps a qui m'he trobat al centre del Carme. Cara, és que si tu ja de per si quidres l'atenció, imagina les dos juntetes. Què fas? Aquest és el meu perfil bo. Si es fa una foto en plan paparazzi, vull que eixi guapa. Que si no, m'eixi tota la papada. A més, estar així de guapa porta el seu temps. Però es pot saber què fas? Sí, perquè pot ser que la foto me l'està fent a mi. Ai, Fran. Què? Fran! Què? Animalet! Tu aquí creus que has reconegut esta xiqueta, Perla? Doncs pot ser a mi, eh? Tu no eres l'única famosa. Espera't. Espera, que me trac de la perrussa una coseta. Ai, xica, ni que fora la butxaca del Dorà. Pues casi. 159.000 seguidors. I què? Jo també en tinc prous. 58.000. 58.400, eh? A més, qui es diu que esta tia no es fan dels meus vídeos? La probabilitat, Cari, la probabilitat. A més, mira-la, que moderna. Esta xica es fan del drac segur. Sí, la English teacher, la mare valenciana, la caixera al Mercadona, i jo què faig? Jo faig drac, tia. Drac, espera't ahí, que tinc més cosetes. Ai, filla, senyor. La biblioteca ja la tinc oberta, que si entra con ull. Lo que tu fas és de Jesucristo Superstar, que entre la barba i ja que me portes i els 12 seguidors de merda que tens, ens fa falta un milagro pa aquesta xica et reconega. Ai, un milagro lo que tens tu ahí dins, eh? Si vegueres els meus vídeos ja tindries els C2 de la Junta Qualificadora. Els C2 de la Junta Qualificadora, els C2 de la Junta Qualificadora. Escolta, Joan Fuster. Hola, perdona. Sí! És que os he visto i me preguntava si... Claro que sí, guapi, ninguna molèstia t'imbatxoca. ¿T'importa ponerte en este lado? Es que este es mi perfil bueno. No, sí, yo lo que quería era una foto con... Tu no li facis cas, vine pa casito, Ronet. ¿Tú vols que punte las selfies a la història? Yo te etiquete. Ay, qué momento más incómodo. No, yo lo que quería era... bueno, era preguntaros si podríais ayudarme a hacerme una foto con la obra de la sala de al lado. Es que estoy sola y no puedo. La mare que la va a parir. A veure, Fran, lleva'm el foquito ixe, que m'ixes en la foto, re collons. A veure, tu, guapa, sí? Dame-lo todo. Ai, guapa, arrisca, presidenta. Muchas gracias por las fotos, de verdad. Dame-lo todo. Luego me decís vuestros nombres y así luego os etiqueto, ¿vale? Thank you.